almenys dues víctimes mortals i una vintena de ferits, dos d'ells de gravetat. Són les principals conseqüències del fort temporal de vent que avui ha afectat Terrassa. Una ventada que ha provocat múltiples incidents a tota la ciutat, com ara arbres caiguts, caiguda de sostres i teulades, i també murs. Els bombers i la policia municipal han hagut de fer moltíssimes sortides. El vent ha bufat molt fort, sobretot al migdia, quan s'han registrat ràfegues de 130 km per hora. L'Ajuntament ha activat cap a aquella hora el Pla Municipal d'Emergència per Vent. Bona nit. De seguida els mostrarem més imatges i els explicarem les conseqüències de tot plegat. Abans, però, repassem d'altres qüestions al sumari. La majoria de comerços del centre obren pel pont de la Puríssima tant dissabte com dilluns. Molts terrassencs ho han aprofitat per fer les primeres compres de cara a Nadal. Conchi Nieto rep el títol de mestra artesana. La Generalitat reconeix així la seva feina durant 32 anys a la xurreria La Floresta, parada situada davant de Mútua de Terrassa. Avui s'ha presentat la 32a temporada de dansa del Centre Cultural, que comptarà amb la participació de 8 companyies. Serà la primera amb un format anual en dues etapes, a la primavera i a la tardor. El Terrassa Futbol Club continua en la lluita per entrar en els jocs de play-off d'ascens. Tot i que la distància amb el quart classificat es manté en 2 punts, la victòria per 2-3 al camp del Palamós reafirma la candidatura dels de David Pirri. Guille Ramon va aconseguir en el segon temps el gol de la victòria. Jornada negativa pels equips agarencs d'hoquei herba. Només va guanyar la Gara. Atlètic i Club Deportiu Terrassa empaten a la categoria masculina, mentre que la Gara i l'Atlètic empata i perd respectivament en la femenina. Com els dèiem a l'inici de l'informatiu, el fort temporal de vent que ha afectat Terrassa ha provocat almenys dues víctimes mortals. Ha estat com a conseqüència de la caiguda d'un mur a l'avinguda Jaume I, a l'antiga EG. Els centres hospitalaris han atès una vintena de ferits al llarg del dia, dos dels quals estan greus. El fort temporal de vent d'aquest dimarts ha fet de moment almenys 2 morts a Terrassa. A la 1 del migdia, la caiguda d'un mur a l'antiga fàbrica EG a l'avinguda Jaume I ha cedit i ha provocat la mort d'un home. A les 4 de la tarda s'informava d'una segona persona morta, en aquest cas una dona que ha aparegut sota la runa al mateix lloc dels fets, a només uns metres de distància. La forta ventada ha provocat al llarg del dia una vintena de ferits a Terrassa, alguns d'ells de gravetat. L'alcalde de Terrassa s'ha personat al lloc dels fets per conèixer de prop les tasques d'atenció als afectats. L'Ajuntament lamenta les greus conseqüències del temporal de vent i ha decretat 2 dies de dol a la ciutat per les dues víctimes mortals. Aquesta tarda s'ha mantingut activat el Pla d'Emergències de Protecció Civil per Ventades i la previsió és que el vent es mantingui demà, però amb menys intensitat que les ratxes actuals. Hem de lamentar un fet greu que ha passat avui a la ciutat com a conseqüència d'aquestes ventades que no ens esperàvem, que de fet ha sigut una situació excepcional, que mai al llarg de la història s'havia produït a la nostra ciutat, un vent d'aquestes característiques, i hem de lamentar, per tant, doncs, les dues víctimes mortals que hi ha hagut fruit del desprendiment d'un mur. Ara tot just estan identificant els cadàvers, en principi és un noi d'uns 27-30 anys, i una noia jove que encara s'està pendent d'identificar, i ara, evidentment, doncs, al marge de mantenir el pla d'emergència activat i mantenir l'alerta, que tot i que el vent sembla que ha amainat, el mantindrem activat, sobretot el que es tracta és d'atendre la ciutat i atendre els familiars d'aquestes persones. Estan tot just ara identificant. En principi diuen que no eren família, però s'estan identificant encara. Tot just estem en aquests moments doncs, atenent la pròpia emergència, per tant encara no hem fet la valoració dels danys, però ha sigut general a tota la ciutat, hi ha hagut desperfectes a tots els carrers, a tots els barris, arbres caiguts, destrossos de mobiliari, algunes teulades també trencades, per tant doncs, ara el que tocarà serà doncs, primer atendre l'emergència i després avaluar evidentment tots els danys i veure doncs, quina actuació anirà endavant també. El fort vent ha provocat centenars d'incidències a la ciutat, arbres caiguts,
caiguts, taulades i sostres que han volat pels aires, rètols que també han caigut. Tot plegat ha provocat incidències i talls de trànsit a molts punts. Els avisos pel fort vent d'aquest dimarts han agafat gran part de la població desprevinguda. El temporal s'ha deixat notar sobretot a partir de mig matí, quan les ràfegues de vent han començat a causar desperfectes arreu de la ciutat. I és que en alguns punts s'han arribat a superar els 130 km per hora. Tant la policia municipal com els bombers de la Generalitat estan rebent desenes d'avisos durant tot el dia per alertar de nombroses incidències, la majoria durant el matí, ja que la previsió és que la força del vent vagi minvant a mida que avancen les hores. Potser la més repetida ha estat la caiguda d'arbres. D'alguns només se n'han desprès les branques. Altres exemplars, però, han estat arrencats literalment pel vent i han caigut, en el millor dels casos, a les voreres i, en el pitjor, a sobre d'alguns immobles, a les entrades d'edificis, al damunt de vehicles estacionats al carrer i al mig de la calçada, provocant talls de circulació en nombroses vies. Els trens també s'han vist afectats. Tant Renfe com Ferrocarrils de la Generalitat han hagut de suspendre el servei temporalment per la caiguda d'arbres a les vies. I els accessos a Terrassa, tant per carretera com per autopista, també s'han vist alterats i interromputs. Les fortes ràfegues de vent han tombat motocicletes, senyals de trànsit i fanals, i han arribat a arrencar uralites, part de teulades, decoració nadalenca, façanes i murs. L'Ajuntament ha activat cap al migdia el Pla Municipal d'Emergències per Vent. Davant de la ventada, el consistori ha recomanat als ciutadans que es mantinguessin on eren amb portes i finestres tancades i que no fessin desplaçaments si no era estrictament necessari. A 6:45 de la tarda, Protecció Civil ha passat a fase d'alerta al Pla d'Emergències Municipal, un cop comprovat que el vent havia minvat. 4 hores abans, a 2:45, s'havia activat la fase d'emergències arran del fort vent que s'estava registrant i un cop coneguda la primera mort a l'avinguda Jaume I. Davant la ventada i els efectes que està causant, el consistori ha recomanat als ciutadans que es mantinguessin on eren, amb portes i finestres tancades, i que no fessin desplaçaments si no era estrictament necessari. Totes les activitats a l'aire lliure, públiques i privades, han quedat suspeses aquesta tarda i també s'han cancel·lat totes les classes a l'Escola Municipal de Música. Als centres d'ensenyament infantil i primari i als instituts s'ha demanat als alumnes que havien anat a dinar a casa que no tornessin a l'escola a la tarda. Totes les incidències que es detectin es poden canalitzar a través del telèfon 112. L'episodi de vents que ha patit el territori català al llarg d'aquest dimarts, especialment focalitzat a l'àmbit metropolità, ha registrat ratxes puntuals que han superat la força de les registrades durant el temporal de gener de 2009. Després de la reunió del Consell Assessor del Pla de Protecció Civil de Catalunya, el conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha explicat que les previsions meteorològiques apuntaven que el temporal havia de minvar cap al vespre, la qual cosa ha permès desactivar la fase d'emergència. Estem, segons informacions del Servei Meteorològic, en un episodi de vent que encara no ha amainat del tot, però que té una tendència a baixar, té una tendència a afluixar cada hora que passa. Per tant, és probable que estiguem en condicions a l'entorn aproximadament de les 7 de la tarda de baixar d'aquest nivell d'emergència al nivell d'alerta que teníem ahir, perquè ja estigui baixant doncs, el que és aquest episodi, segons previsions del Servei Meteorològic de Catalunya. Aquestes són algunes de les imatges i vídeos que ens han fet arribar alguns espectadors de Canal Terrassa. Concretament, aquestes imatges corresponen a l'escola Tecnos en el moment en què part de la teulada ha caigut al pati. Com dèiem, han estat moltíssims els espectadors que ens han fet arribar fotografies d'arbres, de mobiliari urbà, de tots els efectes d'aquesta ventada. Veiem ara imatges també del Parc de Sant Jordi, on han caigut molts arbres, imatges també de rètols, de cartells, de cotxes amb els vidres trencats pels efectes d'aquest fort vent, que l'alcalde explicava les declaracions que ha fet, que no recordava la ciutat de Terrassa que hi hagués hagut un temporal de vent tan fort. Un temporal de vent, com deien, que s'havia anunciat, que hi hauria ratxes fortes, ràfegues fortes de vent, però que la veritat és que ha acabat sorprenent gran part de la ciutadania de Terrassa. Com veuen, moltíssimes imatges, les que ens han fet arribar als espectadors, d'això, d'arbres caiguts, arbres literalment arrencats, també de cables que han caigut a les calçades. Veuen en aquests moments, són imatges concretes, concretament de Can Parellada, d'arbres caiguts, també
com dèiem, de cables d'electricitat que han caigut, cables d'electricitat que han caigut i que han provocat alguns problemes, algunes incidències en el consum elèctric a tota la comarca. I com veuen, també doncs, més arbres caiguts a la calçada. Canviem de qüestió. El Vallès Occidental és la sisena comarca amb les pensions contributives més altes. A Terrassa hi ha prop de 49.000 persones que reben una pensió contributiva, el que significa una mica més de 2 per cada 10 habitants. La mitjana de cada pensió és de 838 euros, lleugerament per sota de la mitjana catalana. L'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, ha publicat per primera vegada el nombre de pensions i de pensions mitjanes contributives de la Seguretat Social segons la residència del pensionista. D'entre aquestes dades destaca Sant Cugat, que és el municipi de Catalunya de més de 20.000 habitants amb la pensió mitjana més elevada, 1.106 euros mensuals. A l'altra banda hi trobem Sant Feliu de Guíxols amb 745. A Terrassa hi ha 48.700 persones que reben una pensió contributiva, el que significa 2,3 per cada 10 habitants. La mitjana de cada pensió és de 838 euros, lleugerament per sota de la mitjana catalana, que és de 900. El Vallès Occidental és la sisena comarca amb una pensió contributiva mitjana més alta, 893 euros. Encapçalen la llista el Barcelonès, el Baix Llobregat, el Tarragonès, el Garraf i el Vallès Oriental. Aquestes són les úniques 5 comarques que estan per sobre de la mitjana catalana. L'IDESCAT explica aquestes diferències entre comarques segons la major o menor presència del règim especial de treballadors autònoms. Aquest tipus de pensió, que de mitjana és de 621 euros, és força més baix que el règim general, que a Catalunya és de 963. La majoria de comerços del centre han obert durant el pont de la Puríssima, aprofitant els dies festius. Molts terrassencs han pogut fer les primeres compres de cara a Nadal. Els botiguers encaren la campanya amb optimisme, ja que preveuen tancar-la amb més vendes que l'any passat. La gran majoria dels comerços del centre de Terrassa han obert tant dissabte com aquest dilluns, tot i ser dies festius. Molts terrassencs ho han aprofitat per fer les primeres compres de cara a Nadal. Els botiguers encaren la campanya amb optimisme, ja que preveuen tancar-la amb més vendes que l'any passat. La veritat és que està funcionant molt bé el dia festiu, encara que sigui dissabte. La gent es nota que també ha sortit a pont, però bueno, hi ha molta gent al carrer, venen les festes de Nadal i llavors compren el que necessiten, però ho compren. La veritat que ens ha sorprès, perquè no ens esperaven que hi hagués tanta gent com altres anys. Ha estat bastant fluixet avui i bueno, sembla que sí, la gent va mirant, va passejant, però de comprar nota molt poquet moviment. Sembla que s'animen a comprar ja, molts a mirar, però ja es comencen a animar. Ja emboliquem, ja comencem a embolicar. El pont ha anat molt bé, la gent està, es nota com una mica més l'esperit de Nadal i la gent està més contenta respecte als altres anys de moment. Està anant millor que l'any passat, jo trobo que la gent està una miqueta millor. Ja no econòmicament, sinó amb més ànims de que arribi el Nadal i amb més il·lusió. Els comerços esperen incrementar les vendes a mesura que s'acostin més les festes de Nadal. El Mercat del Triomf ha obert per les festes de Nadal amb diverses activitats. Així, aquest dissabte s'ha fet un taller infantil per decorar galetes i durant tot el mes de desembre hi haurà activitats pels més petits. El programa acabarà el 4 de gener amb una passejada amb carruatge per l'eix de Sant Pere. El Mercat del Triomf ha donat el tret de sortida a les festes de Nadal amb un canvi important respecte als darrers anys. S'ha deixat de banda el tradicional carrilet per donar pas a una programació d'activitats diferent que s'allargarà a totes les festes. Aquest dissabte ha estat el torn d'un taller infantil per decorar galetes de Nadal i durant tot el mes de desembre hi haurà activitats pels més petits, com cantades de Nadales, una aula de cuina o una recollida de joguines, entre d'altres. Ens quedava una mica tot el mes una mica penjat, no? Per dir-ho d'alguna manera, perquè clar, no dona per fer moltes activitats i llavors, aviam, si fas una cosa no fas una altra. Llavors aquest any el que volíem era fer un canvi, intentar cobrir tot el mes d'activitats, de fet vam començar ja la setmana passada, i llavors cada setmana que hi hagi alguna activitat, que quan els nens tenen festa dissabte o els dies festius, puguin venir amb els pares, amb els avis i passar-s'ho bé.
A finals del mes de novembre es va inaugurar la primera de les tres fases d'instal·lació de les marquesines per poder dinamitzar el voltant i realitzar activitats que fins ara no es podien fer a l'exterior del mercat. El programa d'activitats clourà els dies 3 i 4 de gener amb una passejada amb carruatge per l'eix de Sant Pere. Parlem ara del mercat de la independència. La nutricionista Cristina Viader ha estat la protagonista del taller de cuina de Nadal saludable que s'ha fet aquest divendres. Aquest taller és fruit de l'interès de l'Associació de Concessionaris del Mercat de la Independència a involucrar-se i col·laborar amb l'Ajuntament i diverses entitats en temes com família, salut, ensenyament o cultura, entre d'altres. De fet, des de l'associació es col·labora al llarg de l'any en diverses activitats, com les visites de les escoles al mercat o les campanyes de donació del Banc de Sang. El taller dut a terme per la nutricionista ha servit de punt de partida de les activitats de Nadal organitzades per l'Associació de Concessionaris del Mercat de la Independència. I nova crida a donants en la campanya de Nadal del Banc de Sang de Terrassa. Aquest any el lema de la campanya per a aquestes festes és «Viu la màgia de donar sang». Els donants participen en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una de les dues paneres que se sortegen. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa una edició més de la campanya de Nadal, que s'allargarà fins al 19 de desembre. Enguany, el lema de la campanya és «Viu la màgia de donar sang». Els donants participaran en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una de les dues paneres que es rifen. Una d'elles és deferència del celler del Cava i Mercat de la Independència i l'altra de Shalom Taller. Els responsables del banc situat a les instal·lacions de Mutu a Terrassa tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana d'una vintena de donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. Aquest mes de desembre està resultant una miqueta fluix. Habitualment nosaltres necessitaríem uns 40 donants per dia i el que realment tenim són al voltant de 20. Vol dir que ara vindran les festes, no es para amb l'activitat hospitalària i en canvi de bosses de sang estem molt fluixetes. Per això demanem que vinguin durant aquests dies. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa estarà obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre, amb pàrquing i autobús gratuïts pels donants. Els treballadors de manteniment elèctric estan de vaga per reclamar millores al sector. Els empleats del sector del manteniment de les línies de subministrament d'energia elèctrica, uns 1.200, denuncien que cada vegada pateixen més pressió de les diferents empreses contractistes d'Endesa. El sector del manteniment elèctric viu aquest dimarts la segona jornada de vaga convocada per UGT i Comissions Obreres a tot Catalunya. Si bé divendres els sindicats es van manifestar a Barcelona, avui ho han fet a Sabadell, davant d'un dels edificis que Endesa té a la ciutat. Els treballadors del sector del manteniment de les línies de subministrament d'energia elèctrica, uns 1.200, denuncien que cada vegada pateixen més pressió de les diferents empreses contractistes d'Endesa. Asseguren que les condicions de treball cada vegada són pitjors, els salaris més baixos i augmenten els acomiadaments. Esto no es justificable, porque Endesa, según tenemos entendido, reciben ayudas del Estado. La compañía Enel, que es la dueña, se lo quiere llevar todo para ello y no se gasta un duro en nada, en mantenimiento ni nada, solamente quiere beneficios. A més, alerten que tot plegat no afecta només les condicions laborals, sinó també la qualitat del subministrament i del servei. Lo que se rompe se arregla, pero no es eso, porque todas están en una situación precaria, todas las instalaciones están hechas que da asco y van aguantando y van arreglando lo que se rompe. Els sindicats consideren que Endesa ha de garantir un mínim de treballadors i condicions laborals a les empreses subcontractades. Defensen que només d'aquesta manera es pot garantir el subministrament elèctric. A més, demanen a la patronal del sector un acord bàsic en plantilles, jornada i prevenció de riscos. Els parlem ara del guardó que ha rebut una xurrera de Terrassa. Es tracta de Conchi Nieto, de la xurreria que hi ha davant de Mútua, que ha estat reconeguda amb el títol de mestra artesana. La Conchi Nieto porta 32 anys a la xurreria La Floresta, parada que ja forma part del paisatge del davant de Mútua de Terrassa. Recentment, la seva feina ha estat reconeguda per la Generalitat de Catalunya, que li ha concedit el títol de mestra artesana.
Es consideren mestres artesans alimentaris aquells que compleixin uns determinats mèrits de creativitat i coneixements, que hagin exercit durant un mínim de 15 anys i disposin de carnets d'artesà alimentari. I no m'ho esperava, que em vaig emocionar i tot, quan vaig estar allà. No m'ho pensava, això és que no m'ho pensava, no? De... Perquè som molt emotiva, però bueno, no m'ho pensava que aquí... I sí, La Conxi va començar en aquest negoci quan es va casar. La història de la floresta es remunta encara molt més enrere, l'any 1924, quan va ser el besavi del seu marit qui va iniciar un negoci que ha passat de generació en generació. El xurro és fàcil de fer, però no tant que quedi bo. És ben fàcil, és ben fàcil. El que passa que, clar, has de tenir bona matèria. Bon dia. Això, perquè hi ha gent, bon dia, hi ha gent que ve i diu «Ai, no, que aquest xurro no m'agrada, m'agraden les porres». Ho ha provat? Sí. Però, i aquí? No, no, aquí no ho he provat, però no, no m'agraden. Provi-ho. Prova el xurro aquí i diu «Ai, doncs sí que està bo». I diu «Sí, és molt fàcil fer un xurro». Però, clar, un bon xurro, ja, pues se veu que no... Això no té molt carinyo. La floresta obre tots els festius, inclosos Nadal i Cap d'Any. Només tanca uns dies a l'agost. Els aficionats al Lego s'han reunit durant aquest cap de setmana a Terrassa, en concret al Museu de la Ciència. L'activitat s'ha fet pensada per apropar infants, joves i adults a l'univers d'aquestes construccions a través de maquetes i creacions de diverses temàtiques. El Museu de la Ciència ha acollit durant tot aquest cap de setmana la trobada d'aficionats al Lego, una activitat pensada per apropar infants, joves i adults a l'univers d'aquestes construccions a través de maquetes i creacions de diverses temàtiques. Els més petits han pogut participar en tallers de creació i han gaudit de primera mà de la demostració de robòtica amb una cursa. S'hi han aplegat aficionats de Madrid, València o Bilbao, entre d'altres, per compartir els seus diorames i ensenyar a la gent què es pot arribar a fer amb el Lego. Els organitzadors constaten que és una tradició que torna a estar de moda. Creiem que ara mateix torna a estar canviant. Sí, sí que ha estat uns anys que quedàvem relativament pocs aficionats de que quan érem petits hem continuat, i això, clar, en els crios, si els pares no els incentiven, els crios tampoc ho tenen. En canvi, ara, potser també perquè l'Ego s'ha dedicat a una cosa, temes una miqueta més comercials a nivell de pel·lícules, Star Wars, coses així, també els nens s'identifiquen més amb alguns personatges de pel·lícules, de còmics, i els atreu més. Són diferents construccions relacionades amb el món de les ciutats, de l'oest, de la Guerra de les Galàxies, ciutats medievals, figures del món del cinema, dibuixos animats, temàtiques de l'espai i un apartat de robòtica. Està molt bé. La veritat és que ho vaig escoltar ahir per la ràdio i vaig dir, home, hauríem de passar per aquí amb els nens. I la veritat és que ho estan disfrutant. Molt al·lucinant, perquè fa un any que faig robòtica i ja portava fusionat el Lego i... Al veure que la gent s'ho curra tant, és flipant. És una passada. Estic fent moltes preguntetes perquè la feinada que té, i preguntava als col·laboradors, que molta creativitat, molta paciència i perseverància, no? I hi ha gent que els agrada molt i és una passada. Es tracta de la sisena edició d'aquesta trobada que per tercer cop se celebra al Museu de la Ciència. Càritas Diocesana de Terrassa va estrenar divendres nou local a Sabadell amb l'objectiu de donar servei per coordinar la comarca. Es tracta d'un ampli edifici cedit al Bisbat de Terrassa per part de l'Associació de les Filles de Maria Immaculada i Sant Antoni Maria Claret. Càritas Diocesana de Terrassa estrena nova seu al carrer Duran i Sors de Sabadell. Un ampli edifici cedit al Bisbat de Terrassa per l'Associació de les Filles de Maria Immaculada i Sant Antoni Maria Claret. Càritas compartirà espai amb una empresa d'inserció laboral, l'Escola de Formació del Voluntariat i l'Observatori de la Pobresa i l'Exclusió Social. Aquest divendres, i coincidint amb el Dia Internacional del Voluntariat en reconeixement a la tasca dels voluntaris de Càritas, se n'ha fet la benedicció i inauguració amb la presència de les principals autoritats eclesiàstiques i polítiques de la comarca. En els parlaments s'ha destacat la tasca dels voluntaris i la col·laboració institucional en la lluita contra la pobresa. La lluita contra la pobresa i contra l'exclusió social necessita d'aquest treball conjunt al que abans també referia el senyor Rossinyol, una aliança estratègica amb tot un conjunt d'entitats com Càritas, amb les persones voluntàries, amb els professionals que treballen a les entitats, per descomptat amb les administracions, per poder lluitar contra les discriminacions i les desigualtats. Avui, beneint i inaugurant aquestes instal·lacions, donem un pas important que ens ajudarà a millorar la coordinació, la formació, l'eficàcia i, en definitiva,
l'atenció als més necessitats. Professionals i voluntaris que malden per guarir les ferides, per reparar les injustícies, per subsanar les carències d'una situació que colpeja sempre els més dèbils. Des d'aquí, Càritas Diocesana de Terrassa donarà suport a Càritas Interparroquial de Sabadell, que disposa d'un espai pel sense sostre. Des d'aquesta seu es gestiona, coordina i dona suport a les Càritas Parroquials, Interparroquials i Arxiprestals, així com a les 123 parròquies de 54 municipis. També és un espai de trobada de totes les Càritas del Bisbat de Terrassa, que treballen per una societat més justa i igualitària. L'any 1931 va obrir en aquest edifici la Casa de Família i Guarderia, coneguda com de Santa Teresita de Jesús. La casa havia arribat a acollir fins a 120 nens abans del seu tancament, ara fa 25 anys. Moment per la cultura. Només 3 mesos després de la presentació de l'edició número 31 de la temporada de dansa del Centre Cultural de Terrassa, aquest matí s'ha presentat la seva 32a temporada, que compta amb una principal novetat, el seu format. Una temporada que serà la primera que tindrà un format anual i que es dividirà en dues etapes. L'inici serà a la primavera i es tancarà a la tardor. La temporada comptarà amb un total de 8 companyies, 4 d'àmbit nacional i 4 d'internacional, que passaran per l'escenari del Centre Cultural de Terrassa, interpretant un variat i ampli repertori que va des de peces clàssiques fins a la dansa contemporània. A la presentació dels espectacles, que es podran veure aquest 2015, el director artístic del Centre Cultural, Adrià Fornés, ha reivindicat la importància de la seva proposta, que s'ha convertit en un referent dins del món de la dansa com a conseqüència del treball, constància, valentia i responsabilitat. La música afroamericana ha arribat a Terrassa de la mà de l'Església Evangèlica. Grans artistes nord-americans de música gospel s'han deixat sentir aquest cap de setmana amb motiu de la celebració dels 50 anys de l'Església Evangèlica Baptista La Nativitat de Terrassa, que ha organitzat diversos tallers. L'Església Evangèlica Baptista La Nativitat de Terrassa ha commemorat aquest cap de setmana el seu 50è aniversari. Aprofitant que la ciutat té una gran potencialitat coral, ha organitzat el Terrassa Gospel Experience, un cap de setmana amb tallers i masterclass que ha acabat amb un concert al Teatre Principal. La jornada ha comptat amb grans artistes nord-americans de música gospel com Demian Smith i The Levities, juntament amb el Coro de Gospel de Madrid. Aquest dissabte, assaig general per repassar els últims detalls abans del gran dia. En el món evangèlic tenim molt costum de trobar-nos, de fer campaments, de fer música tots junts. Llavors, amb la Nancy ens coneixíem de fa molts anys, que havíem fet coses junts, i li vam proposar la idea de venir i ella ens va posar en contacte amb el Demian, que són amics de fa molts anys. I bueno, això, juntat amb que el Demian va tenir un somni fa uns anys en el que deia que volia venir a Barcelona, a Catalunya, era un somni, i llavors quan li vam dir que Terrassa estava a Catalunya, ni s'ho va pensar, va cancel·lar-ho tot. Al matí està el torn dels tallers, on s'ha explicat com es canta i s'interpreta a les esglésies afroamericanes. S'han ensenyat cançons de gospel i les arrels d'aquesta música amb la col·laboració de Nancy Roncesvalles, directora del Coro de Gospel de Madrid. Primerament eren d'esglésies evangèliques a Madrid, però ara ja aglutina a molta gent catòlica i d'altres denominacions. Una oportunitat única per veure música afroamericana en directe a la nostra ciutat. A banda dels tallers que acaben de veure, l'Església Evangèlica Baptista La Nativitat també ha celebrat aquest diumenge a la tarda el concert commemoratiu del seu 10è aniversari. L'escenari del Teatre Principal ha acollit el concert Terrassa Gospel Experience. Al llarg de la vetllada s'han pogut veure i escoltar les actuacions de Damien Smith and the Levites, Charis Nelson, Amos Obasohon i el Coro Gospel de Madrid. Reprenem la informació amb la que obríem aquest informatiu, perquè acabem de saber una informació d'última hora, i és que l'Ajuntament ha convocat per demà, dimecres, al Raval de Montserrat a les 12, un minut de silenci. Un minut de silenci per les dues víctimes mortals
que hi ha hagut com a conseqüència de la ventada a la nostra ciutat i que ha convocat l'Ajuntament de Terrassa, com els dèiem. Moment ara per la publicitat i de seguida tornem amb els esports. Fins ara. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria Bugaderia E. Garnet. Pare Llaurador, 67. Bona nit. Ni el vent ni les condicions del terreny de joc amb les que el Terrassa es va trobar diumenge a Palamós frenen un equip que es troba en un moment dolç, sobretot de resultats. El joc dels agarencs no va ser el dels últims partits, però la victòria per 2-3 mantenen els de David Pirri en la lluita pel play-off. El Terrassa Futbol Club va treure dissabte una victòria molt valuosa del difícil camp del Palamós per seguir somiant amb el play-off d'ascens. L'equip de David Pirri va guanyar 2-3, un partit que va haver de remuntar dos cops. Els tres punts mantenen els agarencs en cinquena posició, a dos punts del quart lloc. Un penal d'Ortega a Arimany als 7 minuts i que Del Moral es va encarregar de transformar va permetre al Palamós posar-se amb avantatge. Però el Terrassa només va tardar 5 minuts en empatar, també des dels 11 metres. Vilajosana va ser objecte de la pena màxima que Batanero va materialitzar. Axel, en la següent jugada, va tenir l'opció de fer el 2-1, però la seva rematada va anar al travesser. Medina, però, a la mitja hora de joc, s'encarregaria de batre Ortega. El Terrassa no li va perdre la cara al partit i Merchant, abans del descans, va establir de nou l'equilibri. En el segon temps, el vent i un terreny de joc cada cop més impracticable no van ser un hàndicap per als de Pirri, que es van posar per endavant amb un gran gol de Guille Ramon. A partir de llavors, el Terrassa va defensar els tres punts. Ortega i la falta de punteria dels davanters locals van permetre sumar un triomf molt important, tot i que el tècnic visitant reconeixia que el joc del seu equip havia estat irreconeixible. No han estado muy afortunados o muy seguros nuestra línea defensiva hoy. La verdad que no. Suerte que el medio campo hacia adelante pues sí que has hecho un gran partido, pero no ha sido un gran partido en líneas generales. Importante, difícil, complicada. El campo, cómo se ha puesto. El equipo que te lo pone muy difícil. El viento, sí. Victoria muy trabajada. Bueno, el fútbol no... No es el que quiero ni el que me gusta, en eso no salgo muy contento, pero bueno, sumamos, es importante y de 3-3. Diumenge el Terrassa rep el Prat, equip que porta 5 victòries consecutives. No deixem el futbol, el JAVAC ja té nou entrenador. Es tracta de Rafa Bermejo, entrenador del Sant Cristòbal i de l'equip juvenil del Terrassa, entre d'altres. El tècnic barceloní es farà càrrec de l'equip agarenc aquest dimecres de cara a preparar el proper compromís de Lliga al camp del Mallorca. La contractació de Bermejo arriba poques hores després que José Alcaraz presentés la dimissió aquest mateix dilluns. El JAVAC venia d'aconseguir un valuós empat a 1 amb el Futbol Club Barcelona a Can Llofresa, però aquest resultat no ha estat suficient per mantenir-se a la banqueta. De fet, durant tota la setmana passada, la sortida del fins ara tècnic del JAVAC era un fet pels mals resultats de l'equip que es troba en zona de descens. Pel que fa al darrer partit, Juan Antonio, el jugador del Futbol Club Barcelona, amb un foreshoot des de molt lluny, va sorprendre el porter Pedro, posant per davant el conjunt de Jordi Vinyals. El defensa del JAVAC, Dan, però va salvar un punt pel seu equip a 3 minuts pel final. Amb aquest empat, els terrassencs són 14ens amb 8 punts a 5 de la salvació. Miguel!
I a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, aquest cap de setmana va començar la segona volta de la competició. L'Atlètic va empatar a 2 al camp del Júnior, mateix resultat pel Club Deportiu Terrassa a casa contra el Complutense. L'únic que va guanyar va ser la Gara a Getxo per 0-2. L'Atlètic ha començat la segona volta de la Lliga amb un valuós empat a 2 al camp del Júnior. Els de Roger Pallarols, que han anat dues vegades per sota en el marcador, han sabut competir tot i no tenir el seu jugador franquícia, Marc Sallés, lesionat. Jordi Carrera ha fallat un estroc en els primers minuts per avançar l'Atlètic. En canvi, en el primer penal córner, Javi García ha aprofitat un rebuig per situar l'1-0. Aquesta mateixa situació s'ha vist en l'altra porteria abans del descans. Aquest cop, Jan Malgosa aprofita un refús del porter per establir l'empat. En el segon temps, Mercè Malgosa ha posat de nou el Júnior amb avantatge, però Carrera, també de penal, ha establert el 2-2 definitiu. Penso que hem fet molt bon partit, hem tingut opcions per guanyar-lo i per matar-lo, però bueno, evidentment estàvem davant d'un gran rival que s'ho jugava tot per si volia estar a la Final Four i bueno, és un punt que és bo, però que tens la sensació que anem perdut un altre. Un punt important dels de Can Sales per mantenir el segon lloc amb 16 punts, però que veuen com el Polo es distancia ja a 3. Un punt menys que l'Atlètic té la Gara, que ha guanyat 0-2 al Holaceta, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha vist com en el darrer minut s'escapava la primera victòria de la temporada. Els de Quique Suárez han fet el millor partit del que porten de competició, en empatar 2 amb el Complutense. Un penal córner transformat per Jaume Ventallol a l'inici de la segona meitat ha neutralitzat el gol inicial dels madrilenys. Oriol Garreta, a 7 minuts per al final, ha situat el 2-1, però Àlex de Frutos, a l'últim minut, ha salvat un punt per al seu equip. Verdad que sumar siempre es positivo, pero tengo la impresión de que hemos podido ganar el partido en el último cuarto y el único error que hemos concedido, ha sido el penalti corner que a ellos le ha dado el empate. Creo que estuvimos cerca dentro de nuestras posibilidades de haber ganado el partido. Un equipo como la Complu, que presiona mucho, va mucho arriba, pues la verdad que eso es un punto a nuestro favor. El Club Deportiu Terrassa continua últim, però la salvació està ara a només un punt. I en categoria femenina, l'Atlètic no va tenir premi al bon partit realitzat davant del Club de Campo. La falta de convicció en la primera meitat va condemnar les d'Oriol Fèlix, que van acabar perdent per 2-3. La Gara, per la seva banda, va empatar 0 a casa contra el Polo. Atlètic i Gara no han començat amb victòria la segona volta a la divisió d'honor femenina. El conjunt d'Oriol Fèlix ha fet un gran partit davant del líder, el Club de Campo, i continua mostrant una línia ascendent a la competició, però la seva bona actuació no s'ha traduït en punts. Les madrilenyes han acabat guanyant per 2-3. Les visitants han encarrilat el partit en el primer temps, tot i que Carlota Freixa ha neutralitzat en el primer quart el gol inicial d'Alicia Magaz, dues dianes més del Club de Campo ha situat l'1-3 al descans. L'Atlètic, però, ha continuat lluitant i Mariona San José, en el rebuig d'un penal, ha retallat distàncies a l'inici de l'últim quart. Tot intentar-ho, no ha arribat al tan desitjat gol de l'empat. La sensació és que durant el partit no acabem de ser tots regulars, no? I en moments al principi que les coses no sortien i ens hem vingut bastant avall, ens han pressionat molt, ens ha costat molt sortir i agafar confiança. Després ens hem trobat amb el gol de l'empat, no? Però tot i així no hem acabat de reaccionar. No ha sigut fins a l'últim quart del partit quan l'equip s'ha acabat creient, no? I això és una mica la reflexió que hem de fer, no? Que tenim masses pujades i baixades durant un partit. L'Atlètic, penúltim, continua un punt de la salvació. Per la seva banda, dos aspirants a entrar a la Final Four pel títol de Lliga, Egara i Polo, han empatat a 0 al Pla del Bonaire. El partit ha començat amb un minut de silenci per la mort del pare de Georgina Oliva. L'enfrontament ha estat caracteritzat per les poques ocasions de gol de tots dos equips, tot i que han estat les d'Adrian Locke les que han buscat amb més insistència la porteria visitant. L'Egara és cinquè a només un punt del quart classificat, el Taburiente. No deixem l'hoquei, però parlem d'hoquei patins. L'Esfèric va sumar diumenge la segona victòria a l'hoquei Lliga Femenina. Va ser a casa davant del Girona, qui va superar per 4-3, trencant així una dinàmica de dues derrotes seguides. El conjunt de Jordi Calafell va fer un partit molt seriós en la primera meitat i pràcticament va encarrilar el maig, arribant-se al descans amb un favorable 3-0. Alba Romaguera, als dos minuts, va fer el primer per les agarenques. I en els dos últims minuts del primer temps, Francisca Donoso, de falta directa, i Regina Flix van fer els altres dos gols de l'Esfèric. Ana Font de Glòria
Als 10 minuts de la segona meitat va fer pujar al 4-0, però les gironines no van donar el patir per perdut i 3 gols en 4 minuts els van donar opcions almenys d'emportar-se un punt. L'Esfèric ocupa la sisena posició amb 6 punts. Dissabte visitarà el Palau de Plegamans. I acabem, Marta, amb un apunt de waterpolo. Hem estat parlant al llarg d'aquests dies i avui parlant d'aquesta prèvia d'aquest partit de la Lliga Mundial, de la World League de waterpolo masculina. Ara mateix, al descans, 8-5, guanya Espanya davant de Rússia. Recordem, partit que s'està disputant a la piscina de l'àrea olímpica, un partit que ha començat amb un minut de silenci que s'ha fet també en record d'aquestes dues víctimes mortals per aquest temporal de vent a Terrassa. Demà explicarem als nostres espectadors. Demà podem fer un repàs del partit. Moltes gràcies, Joan. Vinga, adéu, Marta. A veure, fins demà. Doncs d'aquesta manera arribem al final de l'informatiu, que avui els hem explicat àmpliament les conseqüències del temporal de vent que ha tingut lloc a la nostra ciutat. Com deia ara el nostre company Joan Gutiérrez, el partit de waterpolo s'ha fet un minut de silenci. Recordem que demà també, a les 12 del migdia, l'Ajuntament ha convocat un minut de silenci per les dues víctimes mortals que hi ha hagut a la ciutat com a conseqüència d'aquest temporal. Un minut de silenci que es farà al Raval de Montserrat. Moltes gràcies per la seva atenció i recordin que poden seguir l'actualitat a les xarxes socials de Twitter i Facebook de Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i al terrassadigital.cat. Que acabin de passar una molt bona nit. Adéu-siau.